Hola, sóc la Paula i he vingut avui a l'Encanta a presentar el meu segon disc, que es diu Secretly Hoping You Catch Me Looking, que és un títol molt llarg i molt difícil, però és el títol que és. I res, i he tocat també doncs, cançons meves de l'altre primer disc i en general, perquè he vingut jo sola amb la guitarra, que normalment vaig amb els dos nois que m'acompanyen i amb els que fem la música. I res, i ha sigut molt, molt especial i molt maco, el lloc és impressionant i la gent supermaca, llavors tot a favor. I què m'han preguntat, que què m'emociona de la música? M'emociona poder transmetre emocions, de fet, o sigui, emocionar, m'emociona, no? I que amb la música, tu sentint-la, puguis sentir altres coses que no senties abans o que abans d'escoltar la cançó o la lletra no sentissis. I això, i explicar històries, que és com el que crec que sé fer de la manera que sigui i amb el que, si tinc sort, vull fer tota la vida. Llavors, m'ho passo molt bé explicant històries així, cantant. I això, i m'emociona doncs, poder explicar-les i que la gent s'emocioni també. I jo quan escolto també m'emociona. I després, l'altra pregunta, què m'ha semblat? L'Encanta. M'ha semblat una proposta molt xula per aprofitar espais tan bonics i tan agradables i, hòstia, que si no hagués sigut per això, per l'Encanta, segurament no hagués passat mai per aquí o no hagués vingut i això a mi, i és per això també que dic que sí sempre a tots aquests festivals perquè em descobreixen llocs impressionants. Llavors, faig veure que treballo i toco, però després estic aquí i faig, va, que guai. I ara ja us tinc el mapa i em vaig fent el meu mapa, i Roda de Ter està però fixadíssim per tornar i per, no sé, per conèixer-vos més, perquè és molt bonic. O sigui que gràcies, m'ho he fet el favor a mi.